Li havien de donar el Premi Nobel a Mojica, sí o no? Mira, expliquem abans a qui sí que li van donar. Li van donar a les dues dones que van com desenvolupar més l'aplicació. Llavors, clar, és un debat com una catedral, perquè primer de tot només pots donar el Nobel a 3 persones, que dius, bueno, pues eren 2, Mojica hi cabia allà dins. Sí. L'altra cosa és que ven més segurament una aplicació que una recerca bàsica, perquè al final els Nobels es donen, citant en Nobel, for the greatest benefit to humankind. És el gran benefici a la humanitat. Exacte. Llavors sempre hi ha el dubte, no? Quin és el benefici? És l'aplicació o és la bàsica que ha permès? Exacte, és el coneixement que ha permès l'aplicació? És l'aplicació? Clar, jo crec que d'això només depèn de la sensibilitat del comitè, perquè de vegades s'ha donat així a l'aplicació, de vegades s'ha donat a un descobriment molt bàsic. També jo crec que la península Ibèrica va tocar bastant fort que no es donés a Mojica. També he de dir que el món feminista es va alegrar molt que alguna dona finalment se li doni un premi. Clar. No, però una cosa no treu l'altra. Són dos eixos És diferents del un problema. tema espinós perquè hi ha molts punts de debat sobre qui hauria d'haver rebut el premi per CRISPR. Entenc. És complicat. És complicat. Així que el deixem damunt de la taula i que cada un desfaci aquest embolic. Crec que estem obrint molts melons, moltes polèmiques i les estem deixant però aquesta és una mica la idea d'avui, és donar material i que la gent pensi, nosaltres no cal que pensem per ells.